A día tenim des d'on vinc i aquí som al coll. Ara baixarem per aquí. Ara apagarem la càmera perquè es posa a ploure un altre cop. Ja va acabar el ploure, ja acabarà plovent. Més val que anem tornant. Vinga, check! Vinga, check! Vale, passa, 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 aquí et tenim. Check it out, though.